Aquesta és la primera cabana que es veu. S'arriba, estem a 1 quilòmetre, 200 metres de casa. Una cabana que té finestra, la taula. Bueno, ja, una capsa de cerveses, o el que sigui. Bueno, i pràcticament a continuació, menys de 100 metres, ens hem trobat aquesta. Maca, Carai. Maca. Aquí també hi ha una construcció. Sembla una font. Un pou. No, mira, un pou. Mireu quina altra. Cuidado, perquè hi ha una precipici. Opa! Estàs arribant a tota mena de... Molt bé. Que maca. A veure, aquest camí porta un mirador. No sé si és aquest. Bueno, imagino que sí, perquè hi ha aquí la bandera, l'estelada, i aquí baix tenim Sant Climent.